L'única manera d'assegurar que les armes nuclears no s'acabaran utilitzant és la seva total eliminació. L'impacte humanitari que provocaria el seu ús seria catastròfic i posaria en risc la vida a la Terra. Les armes nuclears són contràries a l'exercici dels drets humans fonamentals, com el dret a la vida, a la salut o el dret a gaudir d'un entorn net i saludable. L'entrada en vigor del Tractat sobre la prohibició de les armes nuclears al gener del 2021 va canviar el marc legal al voltant de les armes de destrucció massiva. Les armes nuclears són clarament il·legals d'acord amb el dret internacional i qualsevol ús d'aquestes armes s'ha de considerar un crim de guerra, juntament amb la utilització de les armes químiques i biològiques. Per tot això, i com ja hem fet amb altres tipus d'armes, continuarem pressionant el govern de l'Estat espanyol perquè es comprometi a signar i ratificar el tractat.